primer de tot, explica'ns una mica aquesta exposició de Toulouse-Lautrec que teniu aquí al Cercle, com ha sorgit, per què ara i una mica què podem veure. Bé, doncs l'exposició de Henri Toulouse-Lautrec forma part de la línia que ja vam iniciar ara fa uns anys de produir exposicions internacionals de gran prestigi i situar Barcelona en el mapa amb el que serien les grans exposicions internacionals. Ja des de fa uns anys, com he dit, vam iniciar aquesta idea i dintre de la nostra programació, tot i els condicionants que tenim com a entitat, volem fer una o dues a l'any d'aquesta tipologia. Exemples anteriors van ser l'exposició que vam fer d'Albert Dürer, o inclús anys enrere vam fer Andy Warhol, vam fer els cartells d'en Barceló, Picasso, etc. I llavors aquesta línia encetada és la que provoca que el Cercle porti mostres d'aquest call. Aquesta l'heu fet amb una comissària externa, sou gent d'aquí, és alguna empresa que hi participa també, algun altre museu de col·laboració? Sí, evidentment, aquestes col·leccions són complexes, venen de col·leccions particulars, hem tingut la col·laboració de BMR Cultura i de la comissària, la Rosa Perales, que és una experta en obra d'aquesta tipologia i la vam contractar perquè ens fes de curadora i de comissària de l'exposició. És una exposició que no s'acostuma a veure amb entitats com la vostra, que finalment és un cercle artístic, però ve a ser un ateneu d'aquest tipus de tradició, sinó que les veiem més a espais museístics, museus privats o públics. Sou únics en aquest cas, a Barcelona, seguiu una trajectòria del que havia estat el Cercle o voleu imposar també aquesta nova forma de mostrar l'art? No, nosaltres ens hem obert molt a moltes disciplines. De fet, ens hem obert a la disciplina de la música, demà ens obrim a una disciplina literària, concretament amb la novel·la negra, ens hem obert al tema del cine, fa temps que estem col·laborant amb el Festival de Sitges, tenim cineclub propi, o sigui, el Cercle s'ha obert a tot el que és la cultura de la ciutat, vol convertir-se en un referent i amb el tema d'exposicions, com no, clar, a part d'una localització privilegiada que tenim a l'enclau de la nostra seu, aquí al Portal de l'Àngel, tocant a la catedral, ha fet que hem fet una inversió molt gran, sobretot amb tota la planta baixa, amb recuperar els espais expositius. De fet, aquesta podríem dir que és una exposició on l'exposició llueix molt per la seva escenografia, ja dic, com a part d'aquesta inversió que hem fet per recuperar unes sales d'exposicions fantàstiques i sobretot, com he dit abans, amb una localització privilegiada. Antigament el Cercle, com dèiem, no portava aquest tipus d'exposicions, no s'havia obert encara tant. Recordem que sí que hi havia alguna vegada coses de Dalí, etc., però havia quedat una mica antic en aquest sentit. L'heu modernitzat amb l'última junta i l'heu volgut posar al dia. Gairebé és una entitat única en aquest sentit. Bé, i per això estem lluitant, per posar-nos al dia, posar-nos en el segle XXI, que és el segle en què estem, i sobretot per convertir a Barcelona i donar a la ciutat un servei cultural. Nosaltres som una entitat que aquest any precisament estem fent 140 anys de història, o sigui, estem d'aniversari, i és un moment idoni per celebrar-ho i d'aquesta manera, portant productes de qualitat i sobretot per oferir-lo a la ciutat, als nostres conciutadans, visitants, i convertir en aquesta entitat en un referent cultural. També és una entitat que s'ha obert a la ciutat participant d'altres iniciatives. Esteu també ajudant a la producció d'exposicions en altres llocs, heu també demanat, heu pres posició respecte a l'Hermitage, per exemple, que és un altre dels cavalls de batalla de la ciutat en aquest moment. Per tant, un cercle que en aquest cas s'expandeix a la ciutat. Sí, home, jo diria que el cercle està viu, està més viu que mai en aquest moment, està jugant moltes partides i tot el que sigui suma i que sigui proveir a Barcelona de qualitat, d'art, de cultura, doncs nosaltres allà hi som. Ara, com molt ben dius, també hem participat en la producció de l'exposició d'Esser, al Museu Marítim, tenim un conveni de col·laboració amb el Museu de l'Hermitage, però també estem amb moltes altres entitats de la ciutat i algunes també internacionals
aportant cultura, aportant art, que en definitiva és el que nosaltres fem. Dius que teniu un conveni amb l'Hermitage. Potser poques entitats de la ciutat tenen aquest conveni amb l'Hermitage i per tant sou uns dels principals valedors d'aquest futur museu, que ja ho veiem, no? Per què ha de tenir Barcelona aquest Hermitage i què hi guanya la ciutat, no? I què hi guanyen les entitats de la ciutat com vosaltres? Jo crec que és el que he dit abans, quan un projecte i un producte de la qualitat com és una marca com l'Hermitage, i nosaltres hem parlat amb el director, en Petrovski, de fet en una de les nostres revistes darrere surt una entrevista que ens va concedir especialment per nosaltres, pel Cercle, per això nosaltres sabem que és un projecte que darrere té un recolzament oficial del Museu Hermitage de Sant Petersburgo. Per nosaltres tots aquests projectes que sumen i que aporten no és una competència, sinó que per nosaltres és al revés. Una ciutat, quan més projectes tingui culturals, millor, més fa que allò creixi, no? I nosaltres vam tenir l'oportunitat, ja dic, a través d'aquesta línia directa amb la direcció del propi museu, d'establir un conveni de col·laboració en el cas que això parteixi, inclús per fer intercanvis. De fet, nosaltres tenim convenis amb molts museus també internacionals. Ara a Colòmbia mateix, el bicentenari que es va fer a Santa Marta, allà on va morir el Simón de Bolívar, el Libertador, quan vam celebrar el bicentenari, l'exposició que es va fer en aquesta celebració la vam organitzar nosaltres des d'aquí a Barcelona, com a cercle artístic, i sempre estem amb les portes obertes en el món. El món cada cop es fa més petit i per tant no ens hem de mirar al malic, sinó que hem de sortir cap enfora, no? I en aquest cas el Cercle ho està fent. Estem treballant amb Estats Units, estem treballant amb Xina, estem treballant mirant enfora, tot i que la nostra seu evidentment és Barcelona i és el que volem cuidar. I de quina forma, no? Econòmicament també es pot fer aquesta col·laboració, perquè a vegades parles de Colòmbia, Estats Units, parlem de Rússia, l'Hermitage, com una institució que finalment ha patit la crisi com tothom també aquest últim any, es posa les piles econòmicament per poder estar en aquest nivell, no? Doncs aquí és imaginació i creativitat, no? Al final sempre trobes les vies, nosaltres sempre pensem en gran i després ja les delimitacions ens van venint, no? Però sí que és veritat que quan hi ha il·lusió i hi ha ganes de fer, les solucions es troben, i es troben amb sponsorització d'empreses privades, però no sempre és amb diners, no? Per exemple, nosaltres tenim convenis on ens compren un número limitat d'entrades, on ens aporten, per exemple, el cost de l'assegurança o d'un transport, o de fer aquelles capses que permeten que aquelles obres puguin viatjar amb seguretat. O sigui, bé, nosaltres ens anem reinventant i anem buscant les vies per poder fer que aquests projectes al final siguin reals, no? I ja dic, a vegades a l'inici pensem coses molt més grans, però que en definitiva al final quan es fan sobretot dignament i en definitiva que el projecte sigui real, no? Sigui realitat, i és el que estem... Hem parlat del cercle cap enfora, però cap endins també s'ha fet una gran inversió per tenir el soci content, que finalment és aquell que fa ús dels espais comuns, no? I hem pres una remodelació els últims anys que ja està donant els fruits. Em sembla que l'últim pas ja és la terrassa, però que ja permet fer activitats. Explica'ns una mica quina és aquesta remodelació general. No, home, el soci és la nostra essència, no? En definitiva, nosaltres som una associació, i som una associació on els socis, que la majoria són artistes, són realment els protagonistes de la casa. Llavors sí que és veritat que aquesta remodelació que vam començar el 2016 va implicar fer una remodelació integral de tots els estudis, els tallers, que és la part privativa, no? És on tenim la força de la casa. És veritat, ara fa un any i escaig estem obrint tota una àrea social, que és l'artístic, que ocupa tota una planta del Palau Pignatelli, on s'ha fet una sala social, un saló on es fan experiències a nivell de tot tipus, gastronòmiques, artístiques, de tertúlies, interdisciplinars. Estem recuperant la biblioteca, arxiu i centre de documentació, s'estan fent sales de reunions, s'ha obert una nova sala de fotografia digital. Bé, nosaltres el soci no és que el volem cuidar, sinó és que som nosaltres, no? És part de l'essència de la casa i per tant està dins de la nostra
del nostre objectiu, no? De la promoció i el suport a la cultura dels artistes i que per tant són els nostres associats. Tothom parla per acabar dels objectius 2030 en temes de sostenibilitat, però tu comencem a preguntar-nos també on ens veiem cadascú i el 2030, no? O com veus, Fèlix, el cercle d'aquí 9 anys, el 2030? Home, doncs jo crec que nosaltres hem passat aquests darrers, la darrera dècada que ha sigut molt dura, ha sigut la dècada de sortida de la crisi del 2008-2009 amb un moment complicat a nivell econòmic, social, no de l'entitat, sinó internacional, no? De totes les seccions del país. Un moment on nosaltres vam tenir que iniciar aquesta remodelació, molt costosa, no només per l'aspecte simplement ja econòmic, sinó també social, de concepte, de transformació, i ha sigut un camí molt dur. Ara és el punt d'inflexió on estem començant a veure els fruits i bé, denoten una mica tots aquests projectes i productes que ja són reals i que estan sortint, com ara inaugurar una exposició del Henry Toulouse-Lautrec, que això fa uns anys enrere hauria sigut completament impensable, però a més el més important és com s'ha fet aquesta exposició i com és. Per tant, jo crec que aquesta propera dècada, a mica que ho fem bé una miqueta, jo crec que és una dècada joiosa per l'entitat, que és per disfrutar-ho, que és completament amb una línia ascendent exponencial, crec jo, perquè el difícil ha passat, i ara és acabar de consolidar aquest projecte global de l'entitat, ja dic, dins del marc de la ciutat de Barcelona, convertir-se en un referent, però sobretot des de Barcelona projectada al món.